Bé, pues, des de l'Ajuntament de Borriana han estat així, ha estat el subdirector dels Ports de Castelló, Ignacio Gil, i conforme van prometre en la reunió que van tindre fa poc en Conselleria, han vingut a veure les instal·lacions del Port de Borriana, que estan, per la veritat, estan molt deteriorades, i han agarrat a punts de tot allò que fa falta, sobretot del moll de descàrrega, de la zona on treballen els barcos de pesca. També és veritat que la zona de Llevant està durant molts anys abandonada i són reivindicacions que ha fet el Partit Socialista des de fa molts anys per a que se millorara. Ignacio Gil ha promès que des de luego ho estudiaran i que la idea d'ells és tirar cap endavant i arreglar-ho. En la reunió, Ignacio Gil, subdirector de Ports, ha parlat primer de que l'any que ve se traurà a concurs la redacció del projecte per reparar o millorar l'escollera de Llevant. També hem estat comentant el pla d'usos del port, que actualment destina la totalitat de la superfície a un ús esportiu, cosa que limita la possibilitat de destinar-ho a altres usos, com podria ser el pesquer o l'industrial o el de serveis marítims, en el qual s'hauria de tornar darrere i per lo menos llevar-hi seu ús esportiu. I també hem estat comentant la possibilitat de repoblar forestalment l'Arenal, en el qual també ens han oferit l'assessorament dels seus tècnics, que ja tenen experiència en projectes similars.